desgraciades vides de platges dòcils, de voladores gavines, de coloms i d'oliveres, de massa temps callades enfront de l'amo i senyor, de massa temps servils al riu brau i arrossegador. Crideu fort, rebel·lia, voleu alt, alliberades, foragiteu l'espasa tallant, sembreu fragàncies d'estima, redrecem tots el corrent del riu, publicitem els remolins i els corrents, recolzem les platges en perill. Un nou riu d'alegries, d'aigües tranquil·les, plàcides i amorosides, naixerà per a totes i tots. Gràcies per l'atenció. Si et plau, comparteix i subscriu-me.